Hola, molt bona vesprada. L'essència de ser poble. De què estem parlant? Ese és el lema del porrat que comença demà i durant tot el cap de setmana ens obri les portes per acudir a la font d'en Carròs. I és que sí, comença este porrat amb un fum d'activitats. I nosaltres des d'ací volem compartir amb vostès aquestes ofertes que es durà el porrat de la font d'en Carròs perquè s'acosten, aprofiten a partir de demà, però sobretot, ja saben, el cap de setmana hi ha molt de temps lliure i en família es pot disfrutar d'este porrat de la font d'en Carròs. I anem a conèixer de primera mà l'oferta que es porta, l'essència de ser poble. I ho fem amb dos regidors, dues regidories que estan implicades en aquest porrat, com és Turisme i Festes. Com a regidora de Turisme, Andrea Peiró. Andrea, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I el regidor de Festes de la Font d'en Carròs, Ivan Agut. Ivan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposa que demà comença un preacte de porrat. Ara repassarem, sobretot ja el divendres, s'obren les portes a partir de l'última hora de la vesprada. Però suposa que tot preparat, ja no hi ha volta enrere. Està tot ja ben preparat i detallat i tot ben lligat? No, ara mateix ja no podem tornar enrere. Ho tenim ja damunt. I sí, efectivament, demà tenim un acte preporrat en la Casa de la Cultura en el que es presentarà el que hauria de ser, segons la normativa heràldica, l'escut del poble. Uh-huh. I l'arquitecte Tirso L'arqueòleg, no? Miguel Rosselló. Exacte, i l'arqueòleg Miguel Rosselló ens explicaran un poc la intervenció que han fet en el castell del Rebollet. Ah, escut del poble, que ha sigut actualitzat, ha hagut de ser actualitzat, segons el que està marcat? Sí, oficialment no està fet perquè l'has de portar a conselleria per a que te l'aproven i el revisen, però és el que hauria de ser segons la normativa heràldica, no és oficial. Per tant, podem dir que a partir de demà ja té escut oficial la font d'en Carròs. Sí, sí, s'han de fer diverses gestions burocràtiques, però sí. Important d'aquest moment. I comentem, estem parlant també, s'ha dit, conservació, un pla de rehabilitació i conservació del castell. Suposa que serà un pla ambiciós important per al poble de la font. Sí, important perquè interessa no perdre les restes arqueològiques que tenim del castell, perquè ja estaven en un estat prou lamentable, la veritat. I en aquesta intervenció el que s'ha volgut és mantindre allò que tenim i que estigui en les millors condicions possibles. I tot això, que millor manera que encetar el camí de les festes, del porrat, de la font d'en Carròs, que fer-ho en aquesta vessant cultural, no? I també tan local com és l'escut oficial del poble. Però ja divendres comença el porrat. Comenteu-me, perquè he dit que el lema és d'enguany del porrat és l'essència de ser poble. Suposo que s'ha triat en tota la idea ese lema, no?, del porrat. Comenteu-me entre els dos. Sí, buscàvem una paraula que definira el que és el porrat per a la font i ens va vindre la paraula essència, que vam dir és que té que eixir algo molt bé d'ahir, i al final l'essència de ser poble... Al final és el cúmul de tot el que representa l'acte del porrat en si, el poble de la font. I també el que nosaltres també volem transmitir amb aquest lema és això, el fet, l'essència de ser de poble, l'essència de ser de la font. Estem parlant, també, quan parlem del porrat, de més de 40 anys d'història dels morts cristians a la font d'en Carròs. Ese és el tema de l'exposició, que és el primer ingredient del porrat, que serà després demà divendres a les 8 que s'inaugura. Clar, sabem molt ben de l'Esafor el que són les festes de moros i cristians, que allí estem en els últims anys cobrint aquests moments magnífics que són la porta de les festes de la font. Clar, hi havien d'estar, no?, els moros i cristians presents en el porrat. Sí, enguany hem volgut remarcar la importància de la història dels moros i cristians, de la font. Com bé diu el lema de l'exposició, més de 40 anys de festa de moros i cristians, i el que els visitants podran trobar en aquesta exposició són tota classe de vestimentes, tant xilaves, contratges oficials, fotos, armes... En definitiva, un poc el recull del que ha sigut aquest recorregut de 40 anys d'història de moros del poble. I després, aquesta mateixa vesprada nit, ja a les 11, perquè la música també està present, hi ha que promocionar la música, no? Sempre, sempre s'ha de promocionar la música, tant sobretot si és en valencià i produïda així, però també de la de fora sempre és molt important.
tindre la música present. Perquè estem parlant del concurs del Fest Carròs, que es farà a la carpa de l'Avinguda de la Constitució, amb les actuacions dels grups Invers, Cacaoi, La Rubi. Cacao i La Ruba. La Ruba. De què estem parlant? Perquè és el concurs del Fest Carròs. Sí. Enguany també és una de les novetats que porta la programació del Plorrat i hem volgut preparar un concurs del Fest Carròs. El Fest Carròs, per a la gent que no ho conega, és el festival emmarcat i és la programació de les festes patronals. I enguany hem volgut afegir al Plorrat la final del concurs. Hi haurà una sèrie de premis i un d'ells serà el primer premi, un import metàl·lic, més tocar en l'edició del 2020 sí. les festes patronals junt a altres caps de cartell. Cal destacar que és una de les dues fases que ha tingut el concurs. Una primera va ser la selecció dels grups, els quals es van presentar 16 grups, i un dels tres grups finalistes el va triar per votació popular el públic i dos els membres del jurat. Bueno, estem veient, no ho he dit encara, que estem veient el cartell que anuncia el Plorrat, que és un Plorrat en honor a Sant Antoni del Porquet, per tant, la benedicció d'animals estarà més que present en este Plorrat. I veiem en la part de dalt del Plorrat, veiem que també és novetat, el logo nou del Plorrat, no? Hem volgut que tinga una imatge identificativa el Plorrat. Hem volgut donar-li, exacte com tu dius, una imatge, una senya d'identitat al Plorrat de la Font, i que millor manera que posar-li un logotip, la veritat. Per tant, és un Plorrat, en honor a Sant Antoni del Porquet. Ens havien quedat el divendres, i el dissabte comença tot, és quan ja s'inaugurarà el mercat medieval, i a partir d'ahir, durant el matí, suposo que ja serà un cens separat d'activitats, no? Sí, amb el mercat medieval com a escenari. Des de cercaviles per als xiquets, n'hi haurà teatres, animació ambulant, titelles, n'hi haurà de tot. Tant per a xiquets, també hi ha una ruta turística guiada per als profons del poble, en la que aniran també a la muralla del Rafalí i al jardí botànic per acabar en un xocolata que ara en el fred que fa sempre va bé un poquet de xocolata calentet. I bé, manualitats, tallers de manualitats per als xiquets, espectacles i un dinar. Fideuà. Un dels plats forts del dissabte és això, que tindrem una matinal de motos clàssiques de vespes organitzada per la comparsa capitana del 2020, la comparsa Carròs, en la qual ha preparat una sèrie d'activitats, com bé ha dit Andrea, doncs, tenim una d'elles que serà la del dinar, serà un dinar popular per a tot el món, tant per als participants de la matinal com per a tot el veïnat de la Font que vulgui assistir. O sigui, que quedi ben clar, que no és només per als participants de la matinal, és oberta a qualsevol persona que vulgui. I com a novetat a Xina serà una fideuà d'ànec, que és un poc un plat de moda que està ara trenca un poc amb la barrera típica dels arrossos. També és el toc modern de la tradició del Plorrat. Sí. La veritat és que, el que diem, per tot el que heu comentat, espectacles, titelles, ese dinar, teatres, tot el carrer, la idea és això, que tinga el carrer com a escenari i per a tota la família, no? Que quede clar que com a festa que és de Plorrat, tradicions, és per a tota la família, per a disfrutar-ho en família, no? Sí, realment no ens interessa tancar-nos a un grup d'edat, simplement intentem fer activitats per a tots. També és de veres que on van els xiquets van els pares, però sí, que millor manera de donar-los oferta també a la gent major, ja que va estar per allí, i n'hi ha de tot, n'hi ha per a tots. Sí, pensem això, que no hi ha una etiqueta fixa d'edat per al Plorrat. Estem oberts i penso que cada persona, cada gust té el seu raconet cobert, ja que està per a veure que la programació està farcida d'activitats. Suposa que preparar tot això, sempre els tècnics fan un treball important, els tècnics municipals, però suposa que s'haureu agarrat a molta responsabilitat, no?, organitzar tot el programa del Plorrat. I de temps enrere, reunions... Ja portem uns quants mesets... I coordinant en tots els treballadors de l'Ajuntament, al final, perquè no deixa de ser una feina de tots. Sí, pràcticament, la veritat és que, de vegades, ja ho hem comentat això, s'implica moltíssim el poble.
tant en les festes patronals com en el porrat. En les associacions participem moltíssim, com bé dit abans, la comparsa capitana, sí, la comissió de festes, Càritas, vull dir que al final la Font és un poble prou que s'adapta a les circumstàncies, de, en aquest cas, com és un porrat que involucres a tot el poble, realment. Sí, i a més, el fet de és tot un repte, perquè el porrat està ja inventat fa molts anys, afortunadament que tenim els porrats, el fet de sempre jugar un poc per a afegir alguna qüestió que mantinga l'atractiu del porrat, això també és un repte. Estem en el dissabte per la nit hem d'anar tots, estem en la Font, però hem d'anar tots a l'Avinguda Constitució, perquè allí hi ha sopar, clar, que serà un porrat sense sopar popular, allí tots a sopar, no? Allí n'hi ha que anar tots a sopar, està l'opció de pa i porta, que te'l portes tu de casa l'entrepà, o la pròpia comparsa també ofereix entrepans, fan torrar, sí. I que millor manera d'estar tots junts, no? en un sopar. Aprofitarem que anirem a veure l'encesa de la foguera. Exacte. Que participa l'encesa de la foguera. Sí, sí. Que participa la colla de Correfocs Vingavà, que junta un espectacle de pirotècnia anomenat Les Bruixes, seran els encarregats de fer l'encesa, la tradicional encesa de la foguera, que també és un dels actes significatius del porrat. Clar, tot això a partir de les 8, que és quan inicia el Correfocs, després de la missa prèvia, no? Que hi ha en la ermita de Sant Antoni. Exacte. I després per la nit també hi ha nit de monòleg, no? La mateixa Avinguda de Constitució. Sí, esta vegada hem portat a Carol Tomàs. Mm-hmm. O sigui, per a que ens amenitzi una nit diferent nit, sí, d'hivern, ja que no acompanya molt el temps, l'horatge estos dies, aprofitar que ve Carol Tomàs per a sopar tranquil·lament i després gaudir de l'espectacle d'humor. Mm. El que dèiem, sempre pues, afegir qüestions diferents per a mantenir l'atractiu del porrat. I anem al diumenge, perquè el diumenge torna a obrir-se ese porrat en espectacle itinerant i una ruta turística guiada. Sí, és la mateixa que fan el dissabte, és recórrer el poble per els diferents plafons que tenim i, com hem comentat abans, passa per les muralles, la muralla del Rafalí, en la qual també s'ha fet una intervenció com la del castell perquè no es degrade, per a conservar-lo, i el jardí botànic i al final xocolatada. Mm-hmm. Estem parlant de tradició, dèiem, mantindre les tradicions autòctones del comerç i de l'artesania local, i en parlant de tradicions, clar, els boixets, quina tradició més també més pues, relacionada, no?, amb el nostre nou poble, i ja teniu trobada, no?, de boixeteres. Sí, enguany ja anem per a la 18a edició, de la trobada de boixets. La veritat és que la trobada de boixets ja és com un clàssic que va de la mà del porrat, perquè des de totes les edicions pràcticament han vingut boixeters i boixeteres des d'Alacant, des de Castelló, des de València, des d'altres territoris com pot ser Catalunya, les Illes Balears, i al final el que volem pretenim fer en la trobada esta, continuar la tradició, i conservar i posar en potència el treball que fan aquestes persones. Que no, nosaltres hem tingut alguna vegada, gravant algun reportatge, hem tingut l'ocasió de veure el detall, sí, és una veient feina, tant de fil, tanta agulla, el perds, i dona gust veure a les boixeteres com treballen ese material que suposa una tradició. Clar, sí. Estem parlant del porrat en honor a Sant Antoni del Porquet, i el que deia jo, que seria un porrat de Sant Antoni Porquet sense la benedicció d'animals, que serà aquest diumenge a les 12 del migdia, serà? A les 12 del migdia començarà la benedicció dels animals, aniran acompanyats per la colla dels Dolçainers i Tabaleters de la Font del Carròs, i a banda tots els veïns que tenen mascotes, i vendran també cavalleries i demés. I el tradicional pavenet també. La benedicció al pavenet. Efectivament. Bueno, i durant tot el dia continua aquest teatre itinerant, la missa a les 12:30 en honor a Sant Antoni, més espectacle infantil, més cercaviles. Clar, diuen que un dels plats que més es menja en el porrat és el putxero, i això es menjarà el diumenge, no? Exacte. El putxero també entra molt bé en el fred. Calentet, el caldo sempre entra bé. La veritat és que sí. I a més les boixeteres ho agraeixen, perquè estan durant molt de temps sentades, que estan fent boixets, i al final es gelen, pues,
Està molt bé. Puchero. Sí. És el que, és el que comentem, que pretenem també l'oferta gastronòmica, intentar contentar la major part de visitants. Com hem dit abans, tant dissabte com diumenge està obert a tot el món i qui pugui o qui vulgui acostar-se prèvia inscripció podrà gaudir del dinar i del sopar del dissabte en aquest cas. Prèvia inscripció s'ha de fer a través d'alguna web o anar directament a algun lloc? Com... Directament a l'oficina de turisme. Mm-hmm. D'allí de la Font d'en Carròs. Sí, està oberta de 10 a 2 i la gent pot anar-hi a apuntar-se. Ah, perfecte. I després hi ha un espectacle de cloenda previst per a les 6 de la vesprada del diumenge. Comenteu-me quin espectacle s'ha plantejat. Sí, l'enguany també, en general, el Porrat, crec que hem apostat molt per a l'oferta d'animació de carrer, teatre de carrer, sí. I al final, amb aquest espectacle és com si diguérem l'acte culminant de tot el Porrat. En aquest cas tindrem un espectacle anomenat La dansa de la mort, on participen actes de pirotècnia, foc, i pense que és un acte prou atractiu per al que la gent es despedisca dels actes del Porrat. La dansa de la mort és el títol d'aquest espectacle de cloenda. Sí, un poc el que reflecteix aquest espectacle, que ens va agradar molt a André i a mi, és que el que vol reflectir és que ja pot ser ric, ja pot ser pobre, ja pot ser alt, baix, prim, gros, que al final la mort arriba algun dia ens arriba a tots. I això és el que també... De vegades, les paradoxes de la vida que el proposa l'orgull i aquestes coses que també... Sí, ens oblidem. Ens oblidem un poc. D'aquesta final... igualtat, de la mateixa condició en la qual correcte, estem tots. Sí. Exacte. I com que tots anem cap al mateix final, el millor és aprofitar el dia a dia viure i aprofitar viure, el Porrat de Sant Antoni de Porqué de la Font d'en Carròs, que no hi ha millor manera que fer-ho, que passar-ho bé a partir de demà. Recordem, demà serà a les 8, ese preacte, amb esa presentació de l'escut oficial del poble, i també ese pla estratègic per a la recuperació i rehabilitació del castell, que això també demostra molt d'interès per el patrimoni local, i a partir d'ahir ja, a partir de l'endemà, divendres, s'obren les portes al festeig i a disfrutar-ho. Moltíssimes gràcies, Andrea i Ivan, per esta visita sí, al magazín de Telesafor, per convidar-nos, perquè suposo que això, que estarà tots convidats, no? Home, per descomptat que sí. Pues, ens veiem pels carrers de la Font. Així és, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja saben, a partir de demà, preacte, però sobretot a partir del divendres, a última hora, a les 8, hi ha una inauguració, però a partir del dissabte i durant tot el dissabte i tot el diumenge s'obren les portes del Porrat de la Font d'en Carròs en honor a Sant Antoni del Porquet. No tindran excusa, us ho acabem de dir, hem repassat tota la programació, però ja saben, si volen comprovar-ho, han d'anar a la Font d'en Carròs. Gràcies per la seva atenció. Per aquesta part, no res més. Si tenen ganes de més, ja saben, no trobar-nos així en el magazín de Telesafor.